Parlaré del que seria una bona educació. Aquí teniu moltes preguntes meves. No voleu, no esteu interessats en això, en fi. Llavors, què és el que vosaltres com a pares, per exemple, o com a professors, o com a líders, emprenedors, o per exemple, si treballeu, sou funcionaris públics, o tots esteu interessats en millorar l'educació. Però què és l'educació? Què és una bona educació avui? De veritat, estem passant per moments molt difícils, llavors jo tindré moltes preguntes per fer-vos, perquè jo vaig viure a la Xina tants anys i després vaig viure als Estats Units durant 20 anys i després vaig estar molt de temps a Anglaterra, Austràlia, a molts altres països per poder entendre què és una bona educació. La Xina, com molts de vosaltres probablement sabeu, la Xina està passant per moments molt bons i ara és el bon moment per ser xinès. És el millor moment per ser xinès, perquè la Xina ho està fent tot perfectament bé. Però normalment la primera pregunta que faig és, Xina, diem, per què la Xina no va fer un partit molt important, no és el Partit Comunista. El Partit Comunista no és un partit, és party en anglès, vol dir partit i vol dir una gran festa, una gran festa. I per què no va organitzar una gran festa? Llavors aquí hi ha un test que es diu PISA. El test PISA el coneixeu? El coneixeu? Bueno, no és la torre, no és la torre de PISA, no, s'escriu el mateix, però és un test internacional pels alumnes de 15 anys. És la OECD a París la que el fa i es fa aquest estudi cada 3 anys amb els nens de 15 anys en matemàtiques, en literatura i ciències. I van començar només fa 3 anys, però el test és més famós que la Torre de Pisa. Si entreu a Google i busqueu Pisa, el primer que veureu és el test, no és la Torre de Pisa. I per què ha esdevingut molt més important que una torre de no sé quants milers d'anys? Per què? Perquè tothom està interessat en aquest test. Hi ha més de 70 països que participen en aquest test. Jo crec que ja ha esdevingut molt més important que els Jocs Olímpics. I aquest test, jo crec que Espanya no ha tingut uns resultats molt bons, no en aquest test. Però, en fi, la Xina per primera vegada va participar en aquest test fa 3 anys i aquí podeu veure que la Xina és número 1 en tots els sectors, en matemàtiques i en llegir i en ciències. Els xinesos són les persones més intel·ligents del món. La Xina té el sistema més perfecte del món. És el que pensa tot el món. Abans tothom pensava que Finlàndia era el millor país, però és que Finlàndia és superavorrit i jo estic molt content que la Xina ara és el número 1 perquè Finlàndia és tan avorrida. Aquest test és tan important, a Europa ja ho sabeu, però fora d'Europa, abans d'aquest test, abans que Finlàndia arribés al número 1 el 2000 en aquest test PISA, ningú no sabia on era Finlàndia. Hi havia molta gent que no sabia ni què era Finlàndia. Tothom pensava que era un lloc molt petit que produïa Nokia i res més, i que les persones allà estaven totes borratxes, perdudes i res més. Però després d'aquest test, aquest test PISA va fer de Finlàndia un fenomen internacional i tothom estava ja interessat en Finlàndia i va ser molt més atractiu al país com a lloc de turisme que Barcelona. Tothom vol anar a Finlàndia per entendre per què són tan bons, però aquesta vegada és la Xina que ha esdevingut número 1. Aquí podeu veure, aquests són els 10 països més importants. No sé on està Espanya. Espanya estaria aquí a sota, no la podem veure, no sé, però en algun lloc allí. Però si mireu aquest test, veureu que la Xina estava en número 1. Llavors tothom vol entendre per què la Xina és el número 1 i tothom mira la Xina perquè pensa que té la millor educació i els millors programes. I per això ara la Xina ha estat com l'objectiu de tothom. Per exemple, a Amèrica es va publicar un llibre que es diu Anar més enllà, superar a Xangai. I llavors tothom pensa que Xangai és el
millor que hi ha, per això s'ha de superar. I llavors aquest llibre ara és l'agenda internacional per a Amèrica. Amèrica tenia uns somnis molt importants. Coneixeu que Amèrica sempre té un somni de tenir un país sense reines ni reis. Era el país que va acabar amb l'esclavitud, va arribar a la lluna i eren somnis fantàstics. I després va arribar una persona que es deia George Bush. El coneixeu? I llavors ell pensava que llegir era molt difícil per a George Bush i llavors no podia ser un somni, però en fi, i ara volen superar Shanghai i Amèrica cada vegada segueix intentant tenir somnis. I hi ha més països, també Austràlia, diuen que la Xina està més, superen en dos anys els nens australians que els estudiants en Austràlia, fins i tot en matemàtiques, i els americans també admiren els xinesos aquí. Per exemple, teniu el governador de Pennsylvania, Ed Rendell, quan es va cancel·lar un partit de futbol i estava molt trist perquè va dir que els xinesos estan guanyant en tot i estan guanyant tots els partits, i llavors si els xinesos pensen molt millor que nosaltres, estarien allí, els xinesos estarien allí anant al partit per obligar que es fes aquest partit. Però també aquí teniu el Michael Gove, per exemple, que diria que voldria copiar el sistema educatiu xinès. Tothom vol ser com la Xina, però malgrat tota aquesta admiració internacional, tothom pensa que la Xina hauria de celebrar això, però la Xina no va organitzar una party, una festa per celebrar això. Per què? La raó és molt senzilla, perquè la Xina, Wen Jiabao, que és el president de Xina, va dir que la Xina necessita un Steve Jobs, necessita molts Steve Jobs, necessita crear emprenedors. Però la Xina no està produint aquests emprenedors. Si la Xina no pot produir Steve Jobs o emprenedors o persones creatives, perquè la Xina està creada i està basada en els llocs de treball barats, i llavors està en perill perquè, per exemple, tots aquests treballs poc pagats estan canviant de país i s'estan anant a Vietnam, per exemple, i d'altres països. Llavors, si mireu aquí les xifres, la Xina té el 20% de la població mundial, el 9% del PIB mundial, però només l'1% de les patents que certifiquen a nivell internacional, i la meitat d'aquest 1% no estan fets per companyies xineses, sinó per companyies multinacionals. Llavors podeu imaginar la Xina, que té 1,3 mil milions de persones, que és 4 vegades més que la població dels Estats Units d'Amèrica. Llavors, des del punt de vista estadístic, la Xina hauria de tenir més Steve Jobs, de bebès Steve Jobs. On són aquests bebès Steve Jobs? Però l'educació xinesa excel·lent, de fet, va matar aquests bebès Steve Jobs. Llavors tenim la millor educació que produeix els pitjors talents. És el que pensen els xinesos. Llavors, què vol dir PISA ara? Jo tinc una altra pregunta, no us donaré les respostes, però tinc moltes preguntes per vosaltres. Per què els Estats Units encara segueixen estant aquí? Llavors, jo visc als Estats Units i vinc de la Xina. Són dos països molt contradictoris. Per què encara existeix els Estats Units? És com una pregunta terrorista, no? Per què esteu aquí encara? Hi ha molta gent que vol que desaparegui aquest país, però aquí tenim una pregunta molt important educacional. Veieu que la
l'educació als Estats Units és cada vegada pitjor. Llavors, en qualsevol lloc dels Estats Units veiem que hi ha una crisi molt important de l'educació. L'educació està declinant, però jo us diré que l'educació americana històricament no està baixant, no està empitjorant. Sempre ha estat la pitjor, sempre ha estat horrorosa. Llavors va de Guatemala a Guatepeor. Llavors sempre ha estat molt dolenta. Llavors per què els Estats Units segueixen de peu? Si perquè pensem que l'educació és la fundació i és el pilar d'una bona societat, d'una bona economia. Llavors per què segueixen els Estats Units? Us mostraré aquí una diapositiva. Si mirem la història, per exemple, dels tests al 1900, als anys 60, estem parlant de fa mig segle, els estudiants americans van participar a un test matemàtic internacional. Llavors, els Estats Units era el país número 12 de 12 països, llavors no podia arribar més baix. Llavors, des del 1964 eren els pitjors, no podien empitjorar encara més. Llavors, després de mig segle d'alumnes dolentíssims, perquè sempre arriben al final en els tests internacionals. Però per què segueix Amèrica i per què aquesta mala educació no ha destruït els Estats Units? Aquí veiem el president Obama. Bueno, sabeu que a Barcelona hi ha un restaurant que es diu Obama, Obama British Africa. Hem anat allí a menjar i ens va fer gràcia, però en fi. Llavors, el president Obama diu que per què té l'economia més pròspera, per què no té les companyies més exitoses, per què? I això és veritat, el que diu el president moltes vegades no és veritat, però això sí que és veritat. Aquestes són veritats que sabem i que coneixem tots. I llavors, aquí hi ha dues preguntes molt importants que us faré. I aquí tenim una altra pregunta, aviam. Tothom pensa que, per exemple, si anar a la universitat és una cosa molt important, tothom pensa que s'ha d'anar a la universitat, s'ha d'anar al col·le i després a la universitat, perquè la universitat us prepararà per tenir feina. Però això no està passant. Hi ha un nou llibre als Estats Units que es diu La generació nova. I llavors tots els alumnes dels Estats Units tenen uns excel·lents i unes matrícules d'honor. Llavors estan tenint tots excel·lents i tots arriben a la universitat i pensen que són els millors perquè tenen excel·lents i notables alts, etc. Però què és el que veiem? Veiem que hi ha moltes persones que no, després de tenir tants excel·lents i tantes matrícules, no poden tenir feina després. Aquí veiem, per exemple, que els que han anat, els llicenciats a Amèrica, el 53% dels universitaris als Estats Units no tenen feina, i això és terrible. Aquí, potser pensareu, aquest és el problema d'Amèrica, i podeu dir, això és el problema de la recessió. Però, per exemple, si anem a Corea, que no té recessió, però sí que veiem el mateix problema. A la Xina tenim el mateix problema. Els universitaris no tenen llocs de feina. I a Espanya, ja coneixeu la situació, que és desesperada. A Àfrica del Sud també tots els alumnes universitaris no tenen feines. Llavors nosaltres preparem els alumnes per entrar a la universitat, estudien a la universitat, però després no tenen feina. Llavors la pregunta, per això, per què la Xina no està celebrant llavors el seu resultat el test PISA? Per què Amèrica, que és el pitjor país en educació, encara segueix funcionant? I per què hi ha tants alumnes universitaris que no estan trobant feina? I aquestes són preguntes per tots i per pensar. Per exemple, si voleu pensar en l'objectiu de l'educació, llavors un d'aquests objectius és trobar una feina. Llavors, què és l'objectiu de la bona educació? Jo, per exemple, aquí tinc la meva filla i us podria mostrar. Jo penso
penso en la definició de la bona educació sempre. Aquesta és la meva filla, si la voleu veure. Té 14 anys. Jo sempre penso en això. Quin tipus d'educació jo vull per aquesta nena? La voldria enviar a Amèrica, a la Xina? Jo vull que vagi a la universitat on sé que després de la seva graduació tindrà un 50% de possibilitats de trobar feina. Llavors, què és el que he de fer? Jo tinc un fill que té 21 anys i està ara a la Universitat de Chicago i acabarà, es llicenciarà l'any que ve. Jo he gastat moltíssims diners en ell. Com sabeu, a Amèrica l'educació és privada. Llavors, voldria saber si jo he donat una bona educació al meu fill o si el meu fill l'ha rebut. Llavors, com puc saber-ho? Quin tipus de coses hauria d'estudiar? Llavors, jo he arribat a la conclusió senzilla, que és mesurar una bona educació és saber si el meu fill tornarà a casa o no. Llavors, si després de llicenciar-la i torna a casa, llavors això és una bona educació que ha rebut. Llavors, un dels objectius de la bona educació és que els alumnes no tornen a casa els seus pares després. Això és molt difícil avui perquè no hi ha una institució que pugui garantir que els alumnes sí que podran independitzar-se després. Llavors veiem els problemes de l'educació. Quins problemes tenim en l'educació? Jo tinc tot això, totes aquestes diapositives les podeu copiar si voleu. I aquí parlarem de problemes relatius a l'educació. Per exemple, si mirem les escoles avui, què és el que fa la Xina, què és el que fa Amèrica, què és el que té Espanya, què és el que té Catalunya, és bàsicament un sistema educatiu que és com tot això que voleu que veieu aquí. Primer, definim quines són les feines del futur que necessitem. Llavors, per exemple, si voleu ser un empleat, si voleu ser un ciutadà d'una societat, primer us preguntem quins coneixements, quines destreses necessiteu i després ja creem un pla d'estudis. Què és el que fem? No fem plans d'estudis. Aquest pla d'estudis llavors inclourà els temes o les assignatures més importants, les assignatures troncals, per exemple, com la matemàtica, llengües, espanyol, català i una mica de ciència. Llavors això és necessari per tothom. Potser podríem afegir una mica de música, per exemple, si hi ha temps, o podríem afegir una mica d'esports, per exemple, si tenim temps, o una mica d'art, si teniu diners. Però, en fi, hi ha una cosa que no podem perdre, és llegir, és ciència i és les matemàtiques, que és el que fa el test de PISA. Llavors, són aquestes matèries troncals que estudia el test de PISA. Llavors, què és el que fem com a professors, com a escoles, com a universitats, com a govern? Llavors, agafem això, intentem llavors crear què és el que s'espera. Llavors, per exemple, el primer any, quins són els objectius a assolir? A d'aprendre això. Quines destreses necessitem pel segon any, pel tercer any? Llavors, fem uns exàmens als alumnes per veure si entenen aquest nivell. Llavors, si no tenen aquest nivell, llavors haurien de tornar un any enrere i després d'uns anys fem un altre test per veure si els alumnes, els que aproven, van a les bones universitats i els que no van a unes universitats pitjors, i els que són els pitjors no aniran a cap universitat i estaran marginalitzats del sistema. I hi ha molts també que els instituts acaben ja marginalitzats. I llavors no volem saber quins interessos té cadascú. Per exemple, si vosaltres sou pare o mare, sabeu, per exemple, que ten una filla que té 5 anys, que diu, mamà, jo no vull anar a l'escola, jo vull ser una ballarina, jo vull... No, només podràs ballar si fas això, perquè ballar no te donarà de menjar, que és el que fem amb els nens sempre. O, per exemple, si el fill diu, no, a mi m'agrada ser pintor, no seràs pintor, no pots fer, has d'estudiar primer i després ja pintaràs. És el que
És el que anomeno jo la botifarra. Jo sé que aquí a Catalunya teniu unes botifarres impressionants i uns pernils molt bons. Llavors, què és el que fem per fer una botifarra? Llavors, posem allí un munt d'ingredients, ens dona igual si podem tenir al final una bona botifarra. I què és una bona botifarra en l'educació? Són els tests i els exàmens. Llavors, aquest és el model antic. El model antic va funcionar perfecte. Jo estava al museu ahir i vaig aprendre que els anys 1700, des del segle XV fins al segle XVIII, a Barcelona, per exemple, hi havia... després vam tenir l'edat de la industrialització. Què és el que vam tenir? Vam tenir unes factories i unes indústries. Llavors, què és el que necessitàvem? Persones que estaven a aquestes fàbriques, que coneixien només una cosa, que tenien una destresa o dues, no eren molt creatius, podien ballar, però un no es pot ballar en una fàbrica tèxtil, no necessiten ballarins, no necessiten cantants, el que necessiten és una persona que està fent exactament el mateix gest, la mateixa cosa cada minut, cada hora. Llavors és el que volen, no volen persones talentuoses o creatives perquè no són molt útils aquestes persones. Llavors jo estava pensant, per exemple, en assemblar els cotxes. Ningú no voldria tenir un cotxe assemblat per Lady Gaga, per la coneixeu, la Lady Gaga, és veritat. Per què? Perquè no estarà bé. Això funcionava al passat, però ja no funciona. Totes les universitats estan funcionant així. Llavors tenim unes professions, enginyer informàtic, etc. Llavors tenim la botifarra de les ciències informàtiques, tenim la botifarra de l'enginyer, les altres botifarres. I llavors què passa? Acaben amb aquesta botifarra i van a buscar una feina, però aquestes feines ja no existeixen. Què ha passat amb aquestes feines? On són? I llavors això és una cosa molt perillosa sobre els llocs de treball. Llavors aquí us ensenyaré una altra diapositiva sobre els llocs de treball aquí als Estats Units, però això passa a tots els països desenvolupats a tot arreu. Amèrica va perdre milions de llocs de treball a les indústries, que bàsicament eren línies d'assemblatge, on hi havia milions de persones. Per exemple, Ford tenia molts treballadors. Llavors, què és el que va passar amb aquestes persones? Van ser reemplaçades per robots, per màquines, per computadores. I fa 30 anys a Barcelona, per exemple, teníeu moltes persones que treballaven als bancs, a les caixes, i ara, per exemple, s'estan reemplaçats per màquines que es diuen caixers automàtics. Fa 10 anys, per exemple, no es podia comprar un bitllet a casa, i ara, per exemple, aneu als aeroports i veureu que hi ha molta menys gent, perquè tothom està fent la feina a casa, i això és el que anomenem l'automoció i automatització. I ara, què passa? Tenim el que es diu l'offshoring, que és la subcontractació. Jo estic segur que Barcelona ha perdut a través de la subcontractació a Àsia i a la Xina, perquè teniu una millor educació, teniu uns estàndards de vida molt més alts. I llavors a la Xina, d'on vinc jo, al meu poble, no hi havia una bona educació. Què és el que podíem fer? Podíem fer una feina manual. Què és el que podíem fer? I llavors aquestes dues coses han costat una desaparició massiva de llocs de feina. I llavors, totes aquestes universitats que estan preparant tots aquests joves saben que aquests joves no trobaran feina quan acabin el seu grau. Llavors, si mireu aquest diagrama, aquí tenim la distribució global dels diners de l'iPhone. Quan compreu un iPhone, llavors penseu, on van aquests diners? Per exemple, jo he pagat 300 euros aquí, on van aquests diners? Llavors veieu que el 58% va a Apple, a la companyia, com a benefici. El 2%, que és la part vermella, va a la Xina. El 2% va a la Xina. Però els ordinadors d'Apple té
43.000 treballadors als Estats Units i a la Xina hi ha 400.000 persones. Què fan aquestes 400.000 persones? Fan una cosa molt senzilla, posen, tallen aquesta pantalla, perquè això no es pot fer amb les màquines, però guanyen molt menys diners. I aquí hi ha una part que va a la Unió Europea, una part que va a Corea, una part al Japó, als materials, la matèria prima. Aquí teniu la divisió dels diners. Avui llavors tenim innovació, tenim Facebook, Twitter, tenim Skype, però totes aquestes innovacions el que no fan és crear un gran nombre de llocs de treball, com les línies d'assemblatge, com per exemple Facebook. Facebook és una empresa de centenars de milions de dòlars, també. General Motors també, però Facebook no necessita com General Motors milers de treballadors perquè té l'automoció, l'automatització, perdoneu, i no necessita persones. Llavors nosaltres com a éssers humans estem en una situació molt terrible. Hi ha moltes persones que l'anomenen la recessió econòmica, però hi ha moltes persones que estan dient que això és una readequació econòmica, no és la recessió econòmica. I llavors als Estats Units, per exemple, hi ha gent que està dient que sembla que estem sortint de la recessió, tot va anar, el PIB, els beneficis de les empreses, els impostos, però el que està baixant és l'ocupació. I llavors sí que hem sortit de la recessió si la mesurem amb altres coses, però si mesurem això pel que fa als llocs de treball, llavors veiem que seguim amb recessió i ara estem en un estadi econòmic en el que necessitem un altre tipus de treballadors, diferent del tipus de treballadors que teníem abans. I, per exemple, si mireu un altre gràfic, aquí veieu la nova economia. I llavors, quan la classe treballadora està declinant, la classe de servei està pujant. Això vol dir que són treballadors de poc nivell, com Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg no necessita treballadors a la seva factoria, però necessita empleats que vinguin a portar-li el cafè o a netejar la seva casa. Sí, aquest tipus de treballadors sí que fan falta. I aquí teniu els supercreatius, l'agricultura baixa, els supercreatius pugen, i llavors el que necessitem són persones que creen economia. No necessitem milions de treballadors que fan exactament el mateix. Necessitem molts individus que fan coses molt diferents. Llavors, el que suggeriria jo, moltes persones diuen la nova classe mitjana hauria de ser la classe creativa. I llavors la nova classe mitjana són les persones que crearan coses, que faran coses noves. Llavors, és clar, si seguim creant, llavors crearem empleats. Llavors, què és el que havia pensat? El que no necessitem no són empleats, sinó emprenedors. Són aquestes coses que havia dit al principi. Per què la Xina no celebra que és la primera en el test de PISA? Perquè Xina és molt bona en fer empleats en els tests internacionals, el de PISA, a temps, qualsevol test internacional, sempre la Xina és la primera. I llavors qualsevol cosa que calculi com es fabriquen els empleats. I llavors, si el sistema és molt bo per fer uns estudiants que segueixen exactament els plans d'estudis prescrits i obligatoris, i llavors per calcular si sou un molt bon fabricant de botifarres. Si sou molt bons fabricants de botifarres, llavors perfecte. Tindreu el lloc número 1 en aquests tests internacionals. Llavors, el que estic dient ara és que l'edat de la botifarra s'ha acabat. No necessitem botifarres, una mica de botifarres pot ser ara, però el que hem de passar ara és a l'època de la societat vegetariana. I llavors, si esdevenim vegetarians, llavors la botifarra no la necessitem. Llavors, si ara
Llavors, per exemple, si passem als cotxes, ja no necessitem, els cavalls ni les persones que treballen amb els cavalls. Llavors, el que dèiem al principi, a Espanya, a França, a Alemanya, a Finlàndia, a Austràlia, a tots aquests països, totes les universitats estan seguint treballant per ser unes fàbriques de botifarres molt bones i potser pensen que no tenim un bon lloc al test de PISA perquè no tenim uns bons plans d'estudis. Llavors, volen fer uns plans d'estudis competitius a nivell internacional, que és el que ha fet la Finlàndia. I llavors, potser els professors no estan treballant molt fort i llavors nosaltres els volíem castigar. Llavors, basant el seu salari sobre l'avaluació dels alumnes, o potser aquestes universitats passen massa temps en altres coses, llavors el que intenten fer aquestes facultats és millorar la seva capacitat de produir botifarres. És com, per exemple, teníem abans els cotxes de cavalls. I dels cotxes de cavalls, si necessitem anar fins a la Lluna, llavors quants cotxes de cavall necessitem? No hem de pensar això. Tothom està fent debat sobre els professors, sobre les facultats, sobre les escoles. Tot aquest debat no funciona. Per què? Perquè hi ha moltes coses que voldria ensenyar-vos aquí. Per tornar una mica al que havia dit l'Emma, en l'educació hi ha quatre coses que tots coneixem. Aquí no tothom està d'acord en la recerca internacional sobre educació. Primer, que la naturalesa humana és diversificada. Som molt diversos, vam néixer diferents, i quan naixem, naixem en famílies diferents, en cultures diferents, quan anem a l'escola, i llavors som molt diferents dels altres, tenim talents diferents, ja, persones que són molt bones en música, d'altres en art, d'altres en ball, altres en matemàtiques, els altres en ciència. I llavors tenim uns tipus d'intel·ligència molt diversificats, són molt diferents. I això comporta un altre problema. No podem ser molt bons absolutament en tot. Llavors no podeu pensar que sou bons en tot. No podeu ser perfectes en art i també perfectes en esport. Podríeu ser, sí, però això no és normal. Normalment, quan sou molt bons en una cosa, llavors heu de ser dolents en una altra cosa. Einstein, per exemple, penseu que era fantàstic, sí, era increïble, era un gran físic, però no era molt bo en matemàtiques. Ell mateix deia que li hauria agradat ser molt millor en matemàtiques. Podia tocar el violí molt bé, però era horrorós en les seves relacions socials i com a marit era molt dolent. I llavors hem d'acceptar això. Llavors, quan anem a les nostres facultats i escoles, veiem aquestes màquines tradicionals per fer botifarres. Llavors, no podem fer bones botifarres. Llavors, què tenim aquí? Tenim un bacon, una cansalada perfecta. Què és el que fem? La triturem i fem una mala botifarra d'això. Llavors, si, per exemple, un peix volia anar i trepar els arbres, seria molt estúpid. Llavors, no celebrem les diferències individuals. El que mirem són aquestes persones que tenen talents que no entren en el nostre pla d'estudis, pensem que són dolents. Aquest és el primer problema amb aquestes facultats de botifarres. I llavors són mecanismes de selecció, no d'educació. Llavors seleccionem què és el que fem. I llavors si mirem el test de PISA, veiem que els països que són molt bons en seleccionar, en reduir, les persones tenen millors nivells. Si els alumnes obeeixen molt millor, com a Singapur, la Xina, Hong Kong, Taiwan, Japó, Corea, tots aquests països són molt bons en obeir. I si no sou molt bons en obeir, llavors no podreu arribar a aquests resultats tan bons. Llavors, només les persones que poden obeir arriben i la resta fora. I el segon punt és que l'economia ha canviat. Havíem parlat d'això. Llavors, hem passat de la producció en massa al consum personalitzat. I llavors, ara
I llavors els talents que potser no eren molt útils ara són molt útils. I ara, per exemple, hem entrat en l'edat de l'abundància. En l'edat de l'abundància consumim moltes coses diferents. Us donaré dos exemples de consum perquè puguem entendre l'utilitat dels talents diferents. Jo, quan vaig arribar a Amèrica, jo havia nascut en un poble molt petit. Us ensenyaré una foto del meu poble, de la Xina. En el meu poble teníem una cosa molt útil. Us dono un exemple de Lady Gaga contra el meu poble. El meu poble és a Sichuan i llavors nosaltres aquí encara fem servir aquests búfals. Podeu imaginar, jo, el meu pare encara segueix vivint allí, té 85 anys i llavors si li pregunto, per exemple, Lady Gaga, podria ser un hit al meu poble? Podeu imaginar la Lady Gaga en el meu poble? Però la Lady Gaga té un preu de 100.000 milions de dòlars, però si li demano al meu pare si la Lady Gaga és útil al meu poble, em dirà no, no és útil. Si no, seria un problema perquè ella... ella porta sempre roba de carn i no tenim carn suficient i ella no sap treballar amb els búfals. I llavors, per què Lady Gaga és útil a d'altres llocs? Sí, és una qüestió molt interessant per pensar-hi. Al meu poble, per exemple, els talents més importants és saber treballar amb les vaques i amb els búfals. I llavors, un cantant, per exemple, si penseu en Rowling, J.K. Rowling, per exemple, la que va escriure escriure el Harry Potter, és molt més rica que la reina d'Anglaterra, però seria inútil al meu poble. Jo era inútil al meu poble, per això jo vaig haver de marxar. Jo quan vaig anar a Amèrica vaig veure que l'edat de la... del consum, consumeix molts talents. Llavors jo quan vaig arribar a Amèrica, no sé si coneixeu Amèrica, i aquí també jo veig que hi ha moltes herbes i jardins i necessiten molts diners per fer aquests jardins. Jo veig que això no té cap mena d'interès. Per què? Perquè l'únic interès de tenir herbes i tenir coses i plantes és que creixin i creixin i després les tallem. I per què? Però per què posem això? Perquè hem de consumir molts productes en aquest procés. Podeu de fer jardins que no serveixen per res? Podeu imaginar quants llocs de treball heu creat? Són llocs de treball que no serveixen per res, però sí estan allí. Sabeu, per exemple, als Estats Units, quants diners gastem en la publicitat de productes de consum, aliments, per exemple, tot el packaging, tot l'embalatge, quants diners gastem per convèncer les persones a menjar. Penseu que això seria necessari a l'Àfrica, un poble petit? No necessiteu convèncer aquesta gent que han de menjar perquè ells volen menjar. Llavors... el que estem fent als països avançats és convèncer les persones que han de menjar, però després les convencem que han de perdre tot el que han menjat als gimnasos. I llavors veieu tota la quantitat de roba, de sabates, de màquines, d'entrenadors personals, de coachs que els ensenyen com perdre tot aquest pes que han guanyat perquè hi ha hagut tanta publicitat sobre com s'ha de menjar. Llavors el que estem fent ara és consumir molt. Llavors, el que consumim no són coses necessàries. Aquestes són necessitats psicològiques i culturals. Hi ha moltes senyores aquí que tenen un bolso molt maco. No el necessiten, però potser costa 500 euros. No serveix per res. No serveix més que una bossa de plàstic. Però aneu amb aquest bolso perquè us agrada molt més que la bossa de plàstic. Llavors, què és el que esteu comprant aquí? Esteu comprant talents. Llavors, el model educatiu, el que prepara les persones és ser botifarres, però ara el que necessitem és crear productes psicològics espirituals. Quan compreu, per exemple, un iPhone, sabeu quants músics hi ha aquí en iTunes? És absolutament increïble quants escriptors, autors tenim aquí. Per exemple, jo estava pensant en Shakespeare. Jo crec que Shakespeare era fantàstic, no? Però jo crec que en la història de la humanitat hi havia milers de William Shakespeare.
dir que havien nascut amb el seu talent, però per què només ell va arribar a ser tan famós? Perquè va utilitzar el seu únic talent i no era ric, tenia talent, però no el feia servir la societat. Llavors el que necessitem en aquesta nova economia, com estava dient, és que podem utilitzar aquests talents i hem de trobar aquests talents. Tots els talents són interessants i són importants. I aquest és el segon repte en el que hem de pensar. I aquí tenim un tercer repte, que és la informació. La informació avui es troba a tot arreu. No us he d'explicar tot això. Si voleu saber qualsevol cosa, la podeu trobar. El problema és que no sabeu què és el que voleu saber. No sabeu què és el que voleu saber avui. I llavors, els nostres governs, per assegurar-se que els professors poden seguir donant classe per transmetre informació, és absolutament absurd. Els estudiants, si volen saber alguna cosa, llavors la poden trobar, una informació molt millor, molt més interessant, molt més posada al dia que la informació dels seus professors. Per exemple, a través de Google avui podem trobar qualsevol cosa. I per què necessitem un professor? Però els nostres sistemes intenten arreglar això, i això sí que és un error. I finalment, el món globalitzat, la reforma educativa fa que els nostres alumnes competeixin amb els altres. L'educació catalana vol que els alumnes catalans siguin millors que els francesos, que els anglesos, que els xinesos. No. I fins i tot, si els doneu totes aquestes aquests coneixements perquè siguin més que els alumnes xinesos, llavors no trobaran mai una feina perquè costen molt més que un xinès. Llavors això és un fet i no es pot negar. I llavors què és el que hem de pensar? No pensar en la Xina, la Índia com competidors, però pensar en ells com clients potencials, mercats potencials. És el que fa Austràlia. Austràlia va dir l'educació i l'alfabetització a Àsia és molt important. Ho va dir el primer ministre ahir, perquè això era molt important per utilitzar les classes mitjanes com a mercat. Si utilitzeu aquests països com a mercats, que això què vol dir? Per exemple, els joves catalans o els joves espanyols han de saber què és el que poden fer ells, què és el que poden fabricar, què es podria vendre a aquestes classes posant-se a l'Àsia, què és el que poden fer per poder arribar a la cultura asiàtica, què és el que poden fer d'una manera col·laborativa amb Àsia i no ser competidors d'Àsia. Llavors hem de pensar en tot això, en una cadena de proveïdors globalitzada, com podem col·laborar i no competir. Llavors, per exemple, si pregunteu a una persona a Barcelona, llavors què és el que et fa Barcelona diferent de París, de Londres, de Beijing, de Shanghai? Llavors, què és el que us fa diferent? Llavors, el mateix passa amb els alumnes. Què és el que fa que aquests alumnes siguin diferents dels alumnes de les altres ciutats i els altres països? Llavors, el que hem de fer és preparar aquests empleats perquè siguin emprenedors. I llavors, si passem aquest pas, llavors quin tipus d'educació necessitem? Quan pensem en els emprenedors, com m'havia ajudat, l'hem a explicar, els emprenedors no són només persones que tenen empreses, però els emprenedors estan en la política, el govern, hi ha també emprenedors socials que volen fer un canvi social, els emprenedors també són persones que són creatives en el món de l'organització en general. Tots aquests s'anomenen emprenedors. Un emprenedor és un esperit, és un estat. Llavors, una persona emprenedora és una persona que no espera que li donin solucions. Llavors, els nostres fills no han de ser persones que busquen feina, sinó creadores de feina, perquè ningú no els donarà feina. I llavors, les feines, els llocs de treball que tindran, encara no han estat inventats. Els han d'inventar ells, cadascú, segons els seus interessos. Llavors jo proposo que el que necessitem per cultivar és tenir un nou paradigma de l'educació. Un nou paradigma de l'educació és sobre millorar cadascú dels talents individuals perquè siguin encara millors. És el nou paradigma. Llavors, el primer paradigma era la botifarreria. Però aquí, per exemple, tenim
Ara el que fem amb un bon bistec no és una botifarra, sinó fer un bistec encara més gros i millor. I llavors, si Lady Gaga és útil, llavors qualsevol persona podria ser útil. Llavors heu de creure en això. Llavors el primer element és aquest. A les nostres escoles, per exemple, no cal haver un pla d'estudi, sinó que tot hauria de ser personalitzat. I llavors l'educació ha de reforçar qualsevol força i talent que tingui, i destresa que tingui el nen, no els seus punts febles. Quan arriba un nen a l'escola, no li pregunteu què és el que no saps. No. No podeu fer això. El que heu de fer és preguntar-li què és el que t'interessa, com et puc ajudar perquè siguis millor en aquesta destresa. Per exemple, en el seminari d'EMA teníem aquest psicòleg molt conegut, com es deia, Kurt Fischer, de Harvard, de la Universitat de Harvard. Ell estudia el cervell d'educació i ell parlava dels estudis i estava interessat en això. Si sou forts en una cosa, per exemple, els nens dislèxics, les persones que no poden llegir, però tenen un talent increïble per l'astrofísica, perquè quan una persona és dislèxica, la seva visió és diferent, veu les coses diferent. Quan mira el cel, llavors pot tenir una visió molt millor que les persones que saben llegir bé. I llavors han estudiat amb aquestes persones dislèxiques, els estudiants de Harvard són molt pitjors per entendre els detalls perifèrics en una imatge. I si penseu en els astrofísics, tenen una visió oberta, però això no ajudava fa 200 anys, perquè no hi havia grans professionals de l'astrofísica. L'únic que podien fer era ser unes bruixes molt bones, però les bruixes no eren ben vistes en aquell temps, i ara tot ha canviat. Llavors, si veiem una persona dislèxica, no l'obligarem a llegir, però m'asseguraré que aquesta persona podrà utilitzar la seva visió, per exemple, per, no sé, treballar en un tipus de disseny, perquè té aquesta visió oberta, etc. Llavors hem de personalitzar els plans d'estudis. Llavors tot el que s'ensenyarà a les escoles ha de seguir el nen. No és el nen, és el que seguir el pla d'estudis. La segona cosa és que el fet de ser diferent no és suficient, però hem de ser molt bons en alguna cosa. Llavors a l'escola hem d'ajudar els nens per ser molt bons en el que fan. Llavors com podeu ser bons fent el que feu? Us ensenyareu un procés, és la papallona d'Austen. Austen és un nen, aquí teniu un producte. Què us sembla? És un nen de 7 anys, és fantàstic, jo diria, com a dibuix. Però Austen no va produir això des del principi. Aquest és el primer dibuix d'Austen, de la papallona, i això sembla un dibuix d'un nen de 7 anys, no? I llavors l'Austen va millorar després de 3 o 4 setmanes, i aquest és el segon dibuix. Veieu el canvi? Què és el que passa? És que l'Austen va intentar dibuixar aquesta papallona. El professor no deia res, només els seus amics deien «Mira, mira aquesta papallona, aquesta és molt gran i no veus que el teu dibuix és molt més petit?». Llavors ell va fer una papallona molt més gran, llavors va rebre més feedback. Llavors els seus amics li van dir «Però mira, per exemple, les ales són diferents i mira com són». Llavors la va canviar i va anar canviant fins que va arribar aquest últim dibuix. 3 setmanes després. És el que heu de fer a totes les escoles. Heu de fer que els alumnes facin coses reals. No és ensenyar. Els professors aquí, el professor no va ensenyar, el professor no va fer preguntes, només el va posar en un procés per poder arribar a un producte. Llavors parlaré de l'aprenentatge orientat al producte. Llavors els nens han d'aprendre a produir una cosa que tingui sentit, sigui música, sigui art, o sigui una política, o sigui un llibre. És igual, però ha de ser un producte.
real, però moltes vegades les persones fan feines que tenen sentit. Imagineu, per exemple, a l'escola, els vostres fills van a l'escola 12 anys, 18 anys, quantes vegades fan coses que serveixen? La gran part de les coses que fan no serveixen per res. Els professors li diuen coses i res més. I llavors hem d'ajudar els alumnes com... perquè els alumnes han esdevingut uns consumidors, no uns creadors. Però el que han de fer, cadascú dels nens pot fer un producte genuí, un producte nou, i llavors als alumnes els agrada fer unes coses noves, i mentre van fer coses noves van aprenent. Aquest és el procés. Llavors el número dos és fer aquestes coses. Primer, imaginar-les, dos, fer-les, i tres, en un context global. I llavors hem de tenir un campus globalitzat. Llavors els nens, amb l'utilització de la tecnologia i amb els viatges, podrien treballar amb alumnes de qualsevol altre país. Per exemple, si voleu ensenyar una llengua, si un dels vostres fills vol aprendre xinès mandarí, llavors ell o ella hauria de ser capaç de fer-ho estudiant online amb estudiants a la Xina. Si els vostres fills volen ser dissenyadors de moda, haurien de poder també connectar-se amb Londres d'una manera globalitzada. Però alhora voleu que els vostres fills facin coses que tinguin valor pels altres. Aquí estava parlant amb persones aquí. Els vostres fills catalans podrien fer una escola de català. Per alumnes podrien ensenyar la llengua catalana a tothom, a tot arreu del món. O escriure llibres sobre el català, o escriure llibres sobre la història de Barcelona, de Catalunya, ensenyar aquesta història a tothom a través de la xarxa globalitzada. És molt important, llavors, ensenyar. Si ensenyeu a una audiència global, per exemple, si ensenyeu en català als vostres alumnes sobre la història del català, els vostres alumnes d'aquí no estaran interessats perquè tenen aquesta informació. Però, per exemple, si voleu ensenyar a alguna persona de l'Àfrica, llavors això sí que tindrà sentit. I llavors hem de tenir competències globals per les llengües, però també tenir socis globalitzats també. I llavors, com a resum, jo crec que aquest model és molt senzill, perquè perdoneu, perquè va així. Llavors la nova educació és i llavors l'escola no és una recepta d'aquell que hem de fer. Llavors primer hem de treballar sobre l'autonomia dels alumnes. Si som bons en una cosa, si som molt bons en una cosa, i llavors estem en una era d'hiperespecialització. Llavors són útils, són i tenen la destresa per poder crear i el talent de crear una cosa única. Llavors és igual si estan a Barcelona, un poble de la Garrotxa. Llavors podrien arribar al món sencer, i llavors podrien arribar a qualsevol país del món. El segon punt és que els estudiants han de fer alguna cosa. L'aprenentatge vol dir produir, perquè la informació és tot arreu, i en aquest procés el professor no està aquí per donar informació, sinó per motivar, per donar feedback, per donar un suport i un recolzament, i tot això ha de passar dins del marc d'un campus global. Llavors el que us voldria ensenyar és un petit gràfic per mostrar-vos per què els resultats del test PISA, que tothom admira, és clar. Aquí teniu les barres vermelles, que és el rànquing de les persones en matemàtiques. No sé on era Espanya. Bueno, aquí sou potser els últims pel que fa als resultats en matemàtiques. Però aquí hi ha una altra part del test de PISA, que és l'esperit emprenedor. I veieu que Espanya no té un mal resultat, perquè Espanya és creativa. I llavors els països que tenen, per exemple, uns resultats molt bons en matemàtiques, com Singapur, Corea, Taiwan, Finlàndia, Suïssa, el Japó, per exemple, veieu que no són emprenedors. Llavors el model tradicional té uns efectes secundaris. Quan llavors teniu uns resultats molt bons en el test matemàtic, llavors perdeu la confiança, perdeu l'esperit inventiu, i llavors podeu veure, per exemple, que el sistema educatiu xinès va en contra de l'esperit
emprenedor. Aquests són els que anomenem els efectes secundaris. I aquí, informació. Aquests són resultats de tests. Llavors, els americans en tests de matemàtiques estaven molt per sota dels països asiàtics, però en el mateix test els van fer una pregunta sobre la confiança. Tu ets confiat que faràs bé en matemàtics, llavors els americans són estúpids i horribles en matemàtiques, però tenen molta confiança. Llavors els americans tenen més confiança en si mateixos que qualsevol altra persona i pensen que són els millors en matemàtiques. I aquí veieu que Singapur, per exemple, és el número 1 i en el test de matemàtiques, però pel que fa a la confiança només el 18% estan confiats. En canvi, als Estats Units és l'inrevés. Llavors, què és el que vol dir tot això? Això vol dir que l'educació a la fàbrica de botifarres perdrà els emprenedors de dues maneres diferents, perquè perd la creativitat, perquè perdrem les persones que som com Lady Gaga, perquè no són útils, no són tradicionals, llavors els marginalitzem. En segon lloc, danyem el seu esperit perquè li diem que no són bons i llavors perden la seva confiança en si mateixos. Però la confiança i l'esperit emprenedor són els elements més importants en qualsevol procés d'aprenentatge. Llavors heu de pensar en això i així és on acabaré. Si la nostra educació pot produir això, llavors serem exitosos, llavors tindrem persones poderoses, confiades, que poden fer amics, que poden fer front als riscos. Per exemple, tots aquests tests no estudien l'habilitat de prendre riscos o de trobar unes respostes molt ràpidament, però no fer preguntes. I llavors la competència global, la passió, la creativitat, el fet de ser únic, l'empatia, i també el poder agafar una oportunitat. Llavors l'educació podria llavors sacar, treure, perdoneu, els vostres fills de casa vostra i solucionar el problema del 53% dels joves que no troben feina i tornen a casa els seus pares. Llavors la millor manera d'ajudar els fills és que la naturalesa humana, tots aquests talents diversos, poden ser útils i poden tenir un valor. Llavors per això hem de tenir una educació que ensenya menys perquè els alumnes puguin aprendre més. Llavors, amb menys imposició de coneixement per fer que siguin més curiosos. Hem d'encoratjar els nens perquè siguin ells mateixos. Hi ha molts rànquings. El rànquing més recent era un estudi Gala que mostrava que Singapur era el país més que menys emoció tenia. No tenen emocions. Una gran majoria no tenien emocions, ni positives ni negatives. És una nació de màquines. I llavors Espanya, per exemple, està molt bé perquè és un país molt emocional i la gent té moltes emocions, però la falta d'emocions indica una falta de felicitat en un país. I llavors hi ha tota mena de tipus de rànquings. Hi ha rànquings, per exemple, hi ha un mercat que li encanta mirar els resultats dels rànquings i les persones tenen aquesta motivació per competir. Mireu, per exemple, el Barça contra el Real Madrid. Veieu que hi ha aquest esperit de competició sempre. I llavors jo entenc això i entenc que els éssers humans volen competir. Els pares voleu sempre que els vostres fills siguin millors que els altres fills. Això normalment abans tenia un valor molt important. S'havia de saber més per tenir més recursos. Però ara, quan diversifiquem, això no vol dir massa. Però quan mirem aquest tipus de rànquings, mireu els indicadors. Teniu molts rànquings indicadors. Algunes universitats tenen un rànquing més alt perquè tenen recerca o diners o qualsevol tipus de rànquing. Jo no sé com podria incloure això amb totes les dades que tenim. Qualsevol dades que estudiem les hem de estudiar amb molta cura per saber en què estan basades. Per exemple, el test de PISA està senzillament basat en com
fan aquests tests als alumnes. Llavors jo no llegiré més. Això què vol dir? Competitivitat global? No. Llavors aquest, per exemple, del que estàs parlant, està basat en un nombre de publicacions. La Xina, per exemple, publica molt, però, per exemple, si mirem quantes vegades estan citades aquestes publicacions, no estan citades perquè són de poca qualitat. Llavors hi ha grans números molt importants de publicacions, però no estan citades per ningú. Llavors jo us aconsellaria, com a pares, com a professors, com a directors d'escoles, heu de mirar molt bé quan decidiu si voleu entrar en aquesta cursa. Al final és el que voleu assolir. Per exemple, podeu començar a fer un rànquing de la diversitat a Barcelona. Podeu també fer un rànquing de la diversitat, i Finlàndia estaria al final l'últim lloc perquè té poca, és molt homogènia i té molt poca diversitat. I llavors això sí que estaria molt interessant fer-ho. Però aquest és el meu lloc web. Totes les diapositives que he utilitzat aquesta nit les podeu aquí descarregar. Jo tinc moltes, em podeu seguir a Twitter, em podeu enviar un mail si voleu. Aquest és el llibre del que parlava l'Emma, si esteu interessats en tots els detalls. El llibre està aquí, si algú el vol traduir a l'espanyol, llavors estaria molt bé. I si alguns diaris volen escriure sobre aquest llibre, jo no sé, perquè també si el voleu traduir, perfecte, o potser amb el Google Translate el podeu fer. Això de l'educació d'emprenedoria no és una assignatura. No podem tenir una assignatura d'emprenedoria. Quan parlem de talents, l'emprenedoria vol dir tot un procés en educació. Per tornar a la primera pregunta, el canvi, és clar, és molt difícil. I canviar la mentalitat dels professors és molt, molt difícil. És com canviar els pares, els adults. Durant tants anys hem viscut que teníem un coneixement que podíem ensenyar i sempre hem pensat que els nens no sabien res. Això és com la democràcia. La democràcia pels alumnes és permetre'ls participar. Qualsevol excusa que tenien els dictadors és que les persones no saben autogestionar-se, però durant milers i milers d'anys els pobles estaven controlats per dictadors, per reis, i fins i tot a la Xina el govern diu que el poble xinès no pot gestionar la democràcia per això. I també els pares diuen que els nens no saben autogestionar-se. Quan veiem la recerca sobre els nens, veiem que els nens són molt responsables, saben molt més sobre ells. Llavors, la primera cosa que hem d'ensenyar als professors és de veure com funcionen els nens quan s'autoorganitzen, quins són els recursos que tenen. Els nens tenen moltes maneres de gestionar-se si els donem la llibertat. Winston Churchill deia que la democràcia és la pitjor forma de govern, excepte d'altres que no coneixem. Llavors, el que hem d'ensenyar als professors és d'ajudar els alumnes a veure què és el que podem fer. Quan, per exemple, jo treballava amb xinesos als Estats Units, i professors d'ensenyament de xinès, jo els deia, no ensenyeu el xinès, sinó que el que heu de fer és parlar el xinès, perquè la mare, per exemple, no ensenya el seu fill a parlar el seu idioma, sinó parla amb el nen. Llavors, la primera cosa que ha de fer un professor és entendre què és el que saben els alumnes. Hem d'entendre que el que ensenyem als nens potser no té molt de valor, perquè els nens, ells construeixen el seu coneixement, ells sols, i hem de crear l'entorn. I els professors han de ser certificats i avaluats d'una altra manera. Ara el que fem per avaluar els professors és la quantitat de coneixements que tenen. Perquè si tenen una gran quantitat de coneixement, què vol dir? Google no en sap més. I llavors jo, per exemple, no. El que més important és poder i tenir la capacitat de motivar els estudiants per aprendre. I
no tenir una gran quantitat de coneixements i com poden construir un entorn que podria satisfer les necessitats individuals de cada nen i cada nena. I una altra cosa sobre els alumnes, això és molt interessant sobre els nens. Avui dia, ja que els nostres fills són diferents a les nostres escoles, celebrem l'èxit acadèmic, només celebrem això, fem patir els altres nens, això és discriminació, jo crec que és una, jo l'anomeno discriminació basada en el talent. Als Estats Units això està cada vegada pitjor i a les parts pobres també, si no pots llegir, llavors no pots sortir a jugar, això és privar el dret del nen de jugar. Jugar és molt important pel nen. Si no pots fer els teus exercicis de matemàtiques, no pots sortir a nedar. Recordeu que hi havia un gran nedador americà que es deia Mark Phelps. Aquest Mark Phelps era, no sabia llegir. I llavors, imagineu, per exemple, si des de petit li havien dit que no podia nedar perquè no sabia llegir bé, llavors mai no hauria arribat a guanyar totes les medalles que ha guanyat. I llavors totes les escoles han de donar molts recursos per ajudar el nen a perseguir el seu talent. No podem fer una segregació. Això és absolutament horrible. El que hem de fer és fer un seguiment del nen. Jo crec que això és fàcil per fer si el govern vol fer que les escoles siguin responsables. Jo com a pare, si l'escola està fent una bona feina, llavors jo li demanaria veure si té un pla d'estudis molt obert, molt ampli, molt per donar cabuda a tots els talents. Llavors, tots vosaltres, penseu a tots els vostres amics o fills d'amics que han estat marginalitzats a l'escola i sempre a les escoles o a les facultats només un 60 o 70% dels alumnes poden seguir i el 30% estan fora, marginalitzats, deixen l'escola perquè pensen que no se li dona cap mena de valor i per això acaben marginalitzats. I a mi m'encanta la part històrica d'això. I una gran part de la història és que sempre pensem que demà és una fotocòpia d'ahir. I aquest és el gran problema que tenim. Sempre pensem que demà va repetirà el que va passar ahir. I llavors, per exemple, el ministre del petroli d'Aràbia Saudí va dir que l'edat de la pedra no va acabar perquè ja no quedaven pedres. No va acabar perquè no quedaven pedres. Les coses canvien molt més ràpid del que podem pensar. I el que us vull dir és que aquí hi ha un llibre, La prosperitat futura. És un llibre absolutament fabulós. És un llibre sobre economia que parla que com en les últimes dues dècades el món ha tingut un debat sobre la competitivitat global. A l'Organització Mundial del Comerç deia com la Xina robava llocs de feina d'Anglaterra, de països europeus. Ell diu que la globalització i la tecnologia ofereixen unes oportunitats increïbles per la prosperitat, però necessitem emprenedors, persones emprenedores per solucionar aquest problema. Llavors, les organitzacions internacionals com les Nacions Unides, la UNESCO, totes aquestes, el Banc Mundial, no faran això, necessitem individus per poder fer això. I llavors torno al que has dit, i aquí, per exemple, això a veure amb els drets humans, amb l'aigua, la sostenibilitat, activitats individuals. Necessitem més individus que participin, que estiguin compromesos. Aquí s'utilitza un terme que parla dels nous emprenedors. És una nou
Classe, i llavors són, sabeu que en anglès es diu blue color, white color. Blue color són els treballadors de les empreses, de les indústries. Els white color són els que treballen en l'administració. I ara s'ha inventat un nou terme, que és el black color, que són aquests nous emprenedors. I llavors els emprenedors neixen o es fan? Per exemple, Steve Jobs és Steve Jobs perquè els seus pares eren més emprenedors que d'altres. Llavors, la resposta sempre és sí i sí. La naturalesa i també la nutrició. No és la naturalesa contra la nutrició. Llavors, el nutriment, si voleu, el nutriment d'alguna manera i la naturalesa juntes. I llavors hi ha persones que neixen amb uns talents innats, que són millors, per exemple, en llengües, en prendre risc, en córrer o qualsevol cosa. Però això no és suficient. Llavors, es pot ensenyar, per exemple, per millorar aquest talent. Per exemple, la Xina, com a cultura, la cultura confuciana, llavors suprimeix les diferències, perquè el que vol és una harmonia social. En una harmonia social no tenim opinions diferents, llavors ens ensenyen a ser tots iguals, llavors no hi ha cap mena de premi per ser diferent. En canvi, als Estats Units hi ha un premi per ser diferent, per exemple, els xinesos sempre volen justificar l'art sobre si està molt a prop de la realitat o, per exemple, si copia alguna cosa que s'ha fet abans. En canvi, als Estats Units sempre es parla de les obres, si són completament diferents de tot el que s'havia fet abans. Quan els nens xinesos van a l'escola, llavors els pares sempre diuen has d'anar a l'escola, has d'estudiar i has de seguir els ordres del professor. Als Estats Units no es diu això. Els pares diuen bé, vés a l'escola i passa-t'ho bé. Sí, i llavors sí, el talent es pot suprimir, es pot reforçar. Llavors, com el cervell humà és extremadament flexible, podem aprendre moltes coses, però sense el talent no podem aprendre a ser bons. Per exemple, jo puc aprendre a tocar el violí, jo podria, per exemple, aprendre la música, però jo no crec que seria un Justin Bieber en música. Jo podria aprendre a escriure música, però jo mai no seria un Mozart. Fins i tot si em passo la vida aprenent-ho. I torno, quan parles d'un interès d'un alumne que no entra dins del marc de l'economia de mercat, és exactament el que han d'aprendre els nostres nens. Quan parlo d'emprenedors socials, aquests són les persones que utilitzen perspectives empresarials per poder gestionar problemes socials, perquè i necessitem aquests emprenedors socials. Us dono un exemple. No sé si això us ofendrà o us agradarà, però us explicaré aquesta història. Jo, per exemple, parlaré de la religió i del seu desenvolupament. Per exemple, la cristiandat. Jesús era un molt bon emprenedor perquè tenia tota una sèrie d'idees i llavors va crear una empresa impressionant. Mireu aquesta xarxa que fa tants diners, que tot el procés, aquestes denominacions, aquestes esglésies, etc. I llavors tot això pot passar amb els drets humans, els drets animals també. I llavors els emprenedors han d'estar orientats a l'acció. Moltes persones no posen massa fort. I llavors, en el meu llibre, jo parlo de resiliència. S'ha de patir. La confiança és molt diferent de l'arrogància. L'arrogància vol dir la ignorància. En canvi, la confiança,
de confiança és una cosa completament diferent. Els emprenedors tenen tres o quatre nivells de definició. El primer nivell és quan una persona emprenedora veu un problema, no espera que hi hagi algú que el solucioni, però comença a prendre accions. Steve Jobs, per exemple, no li agradava llavors com era la informàtica. Llavors ell va decidir fer un nou tipus d'ordinadors. I segon, necessitem una solució creativa als problemes existents. No podem utilitzar una cosa que ja existeix. I tercer, tenim una solució creativa, però la transformem en accions. Quantes persones tenen idees per millorar el govern català? Sempre dieu, això és estúpid, ho puc fer millor. Llavors heu de començar amb accions. Sempre dieu que les polítiques són dolentes, els polítics són dolents, però feu alguna cosa. Llavors heu de transferir això en accions. I després la majoria dels emprenedors no comencen sent molt exitosos des del principi. M'agrada molt la pregunta sobre el rànquing i sobre les escoles. L'escola és una part de la cultura. A Amèrica té aquest tipus d'escola perquè és cultural, perquè està controlada, està basada en la comunitat, és un producte de la societat. I llavors el problema d'Amèrica ara... Per què us he ensenyat aquestes dades? Perquè Amèrica està intentant canviar la cultura de les escoles i la cultura estan intentant ser més com la Xina, més botifarrer, si voleu, d'alguna manera. Per això, això és molt perillós. I jo crec que Amèrica està cometent un suïcidi. Austràlia està fent exactament el mateix, Anglaterra també. Estan intentant tenir un control molt més gran sobre el que ensenyen. No s'adonen que eren millors abans. I llavors la cultura i les escoles podrien canviar d'una manera gradual. Una cultura podria ser molt oberta. Heu de pensar en la cultura europea des de l'imperi romà, llatí, després l'edat mitjana, on hi havia només una idea, i després el renaixement amb uns canvis. Llavors sempre hi ha canvis de cultura i llavors hem de treballar per canviar la cultura. El president americà Abraham Lincoln deia que la filosofia d'aquesta generació seria la filosofia del govern, la generació següent. La filosofia que tenim a les nostres escoles avui seria la filosofia del nou govern. Moltes vegades jutgem els valors dels individus, però jo voldria parlar de la diversitat de les idees. Potser no li agrada que Justin Bieber estigui al mateix nivell que Mozart, però, per exemple, sí, mira l'impacte que té Justin Bieber. Però, en fi, llavors nosaltres no podem decidir quin valor tenen els altres. Jo no estic aquí dient que Bieber és més important que Mozart. Jo no escolto ni el Bieber ni el Mozart, però... El problema és com jutgem. Estic parlant de la diversitat dels valors. Quan pensem què té valor, és un debat molt important. És com la religió. Llavors, quina llista de valors és universal? Com podem debatre sobre això? I la segona cosa és que penso que la creativitat pura podria ser dolenta per la humanitat. Moltes vegades jo faig bromes amb això. Si la Xina, per exemple, pot fer viure una població tan important és perquè hi ha hagut obediència. La creativitat prové, crea molta distracció i llavors aquí veiem les guerres, les armes, la ciència, la tecnologia que passa a Europa, etc. Llavors en aquest moment jo crec que la creativitat ha fet que arribem a aquest caos, però l'única manera de sortir d'aquest caos és també la creativitat. Però el que necessitem fer és considerar a nivell global, en un context global, la diversitat que tenim com a éssers humans i la importància de la naturalesa humana. Llavors, en un context global, no és on podem arribar.
Llavors, si no volem tenir un Steve Jobs, llavors hauríem de crear un contra Steve Jobs. I llavors, per exemple, quan veiem el moviment verd, per exemple, jo crec que hem de pensar en el que volem i no estic dient que tota l'emprenedoria és moral. Podeu mirar, per exemple, els banquers i veieu que els banquers no són morals a vegades. Jo podria llavors culpar les escoles perquè no estan fomentant la creativitat. Quan, per exemple, parlem dels polítics, dels banquers, dels emprenedors, jo crec que haurien de tornar a pensar en els seus valors. I llavors el meu argument meu avui era purament econòmic, perquè és l'argument a nivell governamental i les organitzacions internacionals utilitzen només l'economia per estudiar. Jo mateix, per exemple, si llegiu el llibre, hi ha tota una sèrie d'argumentació allí que veureu que va en aquest sentit. Llavors, jo quan parlo dels valors humans en l'economia, llavors ningú no volia saber res. Per això he utilitzat l'argument econòmic per tornar a la assignatura d'emprenedoria. Jo voldria parlar amb tu. Sí, hi ha una assignatura d'emprenedoria. De fet, sí, existeixen de fet uns màsters i existeixen doctorats en emprenedoria i llavors s'ensenya l'emprenedoria. Això no és el management, no és la gestió, és l'emprenedoria. Llavors el que vull dir és que no és una assignatura d'emprenedoria. Jo crec que el fet de pensar emprenedor ha d'estar aplicat a tot el procés. Jo crec que és educatiu, jo crec que és l'essència, el fet que una persona prengui una acció. Llavors el que hauries de fer és ensenyar a tota la resta de professors de qualsevol matèria a que ensenyin o incloguin també l'emprenedoria dins de la seva assignatura. I el fet de tenir una assignatura d'emprenedoria no és suficient. Estic molt content que la tinguéssiu, però ara torno, per exemple, aquí i llavors, en el meu llibre, en la feina que estic fent ara, estem creant unes plataformes per que els alumnes siguin lliures de pensament, que utilitzin llavors els seus talents. Tenim a l'Institut Global, hi ha persones, per exemple, nens d'uns països ensenyen la seva llengua als altres a través d'internet. Per exemple, els catalans podrien fer el mateix, els vostres alumnes podrien ensenyar català als altres, per exemple, per tornar a Obama. Obama no està fent una bona feina. Obama vol estandarditzar tothom i l'autonomia podria ser interpretada de dues maneres. Llavors, podria ser l'autonomia de l'escola o del nen, la personalització de l'ensenyament. També una manera antiga de pensar és que tothom ha d'anar a la mateixa destinació, però es poden agafar molts camins diferents per tenir exactament els mateixos resultats. A mi no m'interessa com has arribat fins aquí. Aquest és el model dominant que existeix a molts països. Tothom vol arribar als mateixos resultats, però com arribar, com això, no importa. És el que anomenen autonomia. Jo no crec que això sigui autonomia, perquè jo el que estic ensenyant és que siguis obedient, però l'autonomia veritable és ensenyar als nens a ser éssers humans autèntics, a seguir les seves passions. Molts professors avui són més entrenadors o formadors professionals o vitals. Els professors de música, per exemple, són molt bons perquè tenen una passió i aquesta és la motivació que tenen.